Sense massa difusió i amb unes previsions més aviat pobres, la manifestació contra la retallada de pensions i drets socials del passat 22 de gener va trencar tots els números amb una assistència molt superior a l'esperada. Estem aquí per dir que no deixarem passar aquesta retallada de la Seguretat Social, que és la retallada més important de la Seguretat Social i, per tant, dels drets dels treballadors i treballadores en els darrers 30 anys. El dia 27 es convoca vaga, una vaga que pretén promoure a diferents sectors de la societat per manifestar el nostre rebuig a una cosa que ens estan imposant un cop més, una retallada més econòmica, una retallada més de drets, com és la reforma de les pensions. S'està transformant aquest sistema a mida de les potències financeres, dels bancs i de les multinacionals, i no s'està tenint en compte la necessitat de la societat civil. El motiu general era la protesta contra les mesures presentades pel govern, que en aquests moments es troben en procés de negociació sobre l'endarreriment de l'edat de jubilació. No hi ha cap polític honest perquè cap polític respecta els drets dels ciutadans, per exemple l'habitatge. I aleshores, a més, això no surt als diaris, no? Per exemple, el conseller d'Habitatge ens va declarar davant de molts periodistes que seria bo que els drets es respectessin, però que això nosaltres no ho arribarem a veure i que la Constitució és un brindis al sol. Nuestra protesta es la misma que todos los estamos aquí presentes, catalanes y inmigrantes somos la misma clase obrera y por lo tanto, como parte de los movimientos sociales y de la Asamblea de Barcelona, estamos aquí participando en esta manifestación porque queremos que no se recorten los derechos laborales, ni sociales ni políticos de ninguna persona, sea esta autóctona o inmigrante. Diferents aturades a llocs prèviament meditats com el Departament de Treball o l'edifici de Parcs i Jardins, entre d'altres, diferents grups reduïts de manifestants van portar a terme actes protesta. A l'edifici de Parcs i Jardins hi van llançar fulles seques i enganxar cartells amb motius dels problemes laborals que té l'empresa propietat del consistori amb els treballadors actualment. Però això no va ser tot, ja que al llarg de l'evolució de la manifestació, que d'un bon principi va transcórrer sense incidents remarcables, va acabar amb la presència de petits grups violents que amb actes vandàlics com pintades a les portes o parets del mobiliari urbà van desdibuixar el missatge general. La manifestació iniciada a la plaça de Sants i convocada pels sindicats de la CNT i la CGT i d'algunes assemblees, tot i que ha començat de manera tranquil·la amb accions com la de Parcs i Jardins, entre d'altres, ha acabat amb actes violents tals com el Departament de Treball, on se'ns ha impedit de forma violenta i en contra dels nostres drets exercir la nostra feina. Diferents aldarulls en determinades empreses o espais majoritàriament del camp de la banca i l'habitatge van ser els objectius principals dels petits piquets que no tan sols van venir ocasionats pels manifestants, sinó que també van ser producte de la crispació que van provocar la presència d'agents de les forces de seguretat de paisà, que segons ens declaraven fora de càmera molts assistents eren els responsables de molts dels enfrontaments. D'altra banda, i per part dels que reclamaven drets, reformes i llibertats, se'ns va impedir als mitjans de comunicació allí presents enregistrar imatges de forma violenta i entre insults i vexacions cap a la nostra feina que no van permetre el correcte desenvolupament de la llibertat d'expressió. Des de B5 Televisió lamentem aquestes clares representacions de repressió cap a la pluralitat informativa i d'opinió que també ocasionen la limitació de drets fonamentals. La manifestació que d'un inici s'havia especulat que acabaria a la plaça Sant Jaume va finalitzar davant del Palau del Cinema a la Via Laietana. Nosaltres vam ocupar aquest espai el passat dimarts i el vam ocupar per dir que ja n'hi ha prou, que aquesta és l'enèsima reforma que es fa contra els treballadors, contra les persones que estan a l'atur i ara contra els pensionistes, i volem dir que ja n'hi ha prou. A més, veient que comissions i UGT estan optant per la via del pacte social i no per la lluita, doncs hem donat un pas endavant i els volem mostrar que ara no és l'hora de pactar amb ningú, no és l'hora de pactar amb la patronal, no és l'hora de pactar amb el govern, les nostres rebaixes, la rebaixa dels nostres drets, sinó que és l'hora de lluitar. Per això hem obert aquesta casa, que l'hem anomenat la Casa de la Vaga, com deia, des del dimarts passat. Per què fa els incidents? Res. I com valoreu aquests actes? Qui ha sigut? Sou conscients de que... No fem valoracions sobre aquests actes. Sobre aquests actes, o sigui, us en desenteneu? Nosaltres hem convocat una manifestació que ha concorregut als carrers dels barris populars de Sants, de Sant Antoni, del Raval, hem vingut pel centre i hem acabat aquí per mostrar el nostre rebuig a la reforma de les pensions. I creiem que la violència aquí, precisament, qui l'està inoculant, qui l'està aplicant és el govern, és la patronal i són aquells que estan impulsant les reformes, ningú més.
Perdoneu, Bueno, torno a començar la resposta. L'ocupació que va iniciar dimarts... Para la policia. Hòstia puta. Tenen 5 minuts per desallotjar la zona. Si no, hi haurà una intervenció policial. Continua. Tu tira. Després de denunciar els Mossos d'Esquadra i de que diferents persones ja haguessin ocupat l'edifici, van tancar-ne les portes esperant la càrrega dels agents que van dissoldre la gent que es trobava a la porta. L'actuació policial inicial va anar prosseguida per diferents càrregues posteriors entre els carrers annexos a l'edifici. Pel que fa a la manifestació, va dissoldre's en el moment d'arribar a les portes del cinema mitjançant un missatge per megafonia. La manifestació, que teòricament havia acabat a la plaça de Sant Jaume, ha finalitzat davant dels cinemes Balanyà de la Via Laietana. L'ocupació d'aquests té com a objectiu la creació de la Casa de la Vaga, que pretén ajudar aquells que es quedin sense feina o sense casa. A part, el grup antiavalots dels Mossos d'Esquadra s'ha encarregat de dissoldre els manifestants. Guillem López, B5 Notícies. Segons indiquen diferents informacions més recents a data d'edició, amb una intervenció dels Mossos d'Esquadra als voltants de mitjanit, s'ha desocupat l'edifici de forma ordenada i sense incidents remarcables.